La història és el rastre que deixen els pobles per a que els que viuen el present sàpiguen reconèixer el seu destí i aventurar el seu futur. Què n'és de gloriosa la història de Catalunya i com ha estat de capgirada? Qui pot dubtar de la participació catalana en les naves de Tolosa, o en la presa de Granada, o en Lepant? Qui pot dubtar que els primers monjos que arribaren al Nou Món en el segon viatge colombí eren de Montserrat? Podem potser oblidar el pare Bernat Boïl, el primer vicari apostòlic de les Índies Occidentals i abat comandatari del monestir de Sant Miquel de Cuixà, on va morir? És inesborrable el record que es trença del batalló de voluntaris catalans que durant 3 segles va defensar la monarquia hispànica des de Sicília fins a Califòrnia. O com amagar les llàgrimes que es van vessar per la pèrdua del Rosselló deguda a la bogeria d'en Pau Clarís. O el bàndol que en Rafael de Casanova va publicar abans de la rendició de Barcelona, veritable lloa a la hispanitat. O el cant dels ocells, dedicat a Carles III, el rei de les Espanyes. Per les nostres venes corre el sang no només dels almogàvers medievals, sinó també la d'homes com en Joan Orpí i del Pou, que al segle XVII van fundar la nova Catalunya en l'actual Venezuela. I què hem de dir dels voluntaris catalans que s'aixecaren en armes contra la Convenció francesa i intentaren reconquerir el Rosselló al crit de Visca Espanya en la Guerra Gran? Inesborrables són els gestos del Bruc i de Girona i de Tarragona en la seva resistència patriòtica a les forces napoleòniques. Amb profund amor patri, tot i que per diferents cosmovisions lluitaren republicans i carlins al segle XIX, igualment els voluntaris catalans renovaren les glòries almogàvers a les ordres d'en Prim i a Cuba s'escrigueren les pàgines més glorioses dels voluntaris. Qui pot negar que la catalanitat és hispanitat? El romanticisme, tant l'escocès de la literatura com l'alemany en qüestions artístiques. Per fi, el pseudomisticisme francès, representat per la Menet i Bonald, entrà a terres catalanes. Les èlits econòmiques i espirituals de Catalunya, principalment castellanoparlants, s'adauraren en aquest beuratge d'idees i fantasies que acabà afectant la identitat del nostre poble. Sorgí l'historicisme romàntic dels Bofarull que idearen un naixement de Catalunya a una edat mitjana que mai no va ser com la van somiar. Es va fantasejar amb el renaixement d'una llengua que mai no s'havia perdut. A canvi, la parla popular fou restringida i sotmesa a normes inventades per en Pompeu Fabra. El romanticisme i les revolucions nacionalistes a l'Europa del segle XIX van fer derivar un catalanisme cultural en un moviment polític, just al moment en què Espanya travessava una de les seves pitjors crisis després de la pèrdua de Cuba i Filipines. El catalanisme polític que somiava encapçalar per boca de tambor una Espanya gran s'acabà transformant en un nacionalisme que odiava tot allò hispà i, per tant, sense sospitar-ho, la mateixa catalanitat. El nacionalisme pren el nom de Catalunya va. S'atribueix l'identitat d'un poble del qual és incapaç d'assumir la seva pròpia història i, el que és pitjor, la seva ànima. Per això el nacionalisme secessionista, invocant un fals dret d'autodeterminació, pretén desarrelar-nos de la nostra filiació i agermanament amb la resta de pobles hispànics. La secessió de Catalunya no representaria el renaixement d'una nació, sinó la mort d'una identitat col·lectiva cristal·litzada durant segles. Per això, els polítics nacionalistes rebutgen el debat històric i enutgen i s'enutgen amb qui els contradiu. Ells, els únics i veritables botiflers, o estrangeritzants, diuen estimar Catalunya, però en el fons odien la catalanitat i amb ella la resta de la hispanitat. Res
no es pot vestir amb odi, i molt menys amb odi a allò que ens és propi. És cert que la història de Catalunya ha estat agitada i que moltes vegades hi van haver guerres civils internes, però també és cert que la pertinença a una entitat més gran, la monarquia hispànica, ens va treure del nostre empadoliment. Estar agermanats amb altres pobles hispans ens va fer grans, esmolar el nostre llei i enginy. Tant fou així que durant 2 segles Catalunya ha encapçalat Espanya tant en la vessant econòmica com en les gestes armades, en la política i en la cultura. Avui, en nom de la nació catalana, se'ns està arrabassant el nostre destí, arrossegant-nos vers una penya-segat suïcida. Catalans, mirem el camí que assenyala la nostra història i descobrirem la falsa sendera per la que ens condueixen els nostres pastors cecs. Sí, encara hi som a temps. Moltes de les llavors que sembraren els nostres avis encara han de germinar, enfront un secessionisme sense ànima ni raons, excepte l'autoodi projectat envers la resta d'Espanya. Molts catalans volem continuar sent fidels a les nostres arrels. Com el monestir de Poblet va saber ressorgir de les seves runes, també nosaltres desitgem que aquesta terra dels nostres pares torni a tenir la vida que la va fer gran. Poblet va renéixer perquè novament es repoblà d'homes, aquells monjos que es consagraren a un projecte al qual van lliurar la seva vida. Somatens neix amb una vocació semblant, consagrar-nos a recuperar la nostra història, però no per restar-hi tancats, sinó per tal que ens il·lumini el nostre caminar com a poble. El jur de la historiografia nacionalista ha ofegat moltes ànimes de bons catalans que desitgen estimar la seva terra han acabat menyspreant els seus germans. Somatens neix amb l'ànim d'ajudar a redescobrir Catalunya, tant als catalans com a la resta d'espanyols. Desitgem aturar el flux de d'odi vessat pels que són separatistes o separadors. Somatens neix sense complexes i està disposat a consagrar els seus esforços i energies a preparar en un futur no llunyà l'única i veritable renaixença de l'ànima catalana que una falsa renaixença ens va arrabassar fa un segle. Els nostres esforços no seran per veure en nosaltres el fruit, però sí per tal que els nostres fills i nets continuïn sentint allò que veritablement fou i ha de ser Catalunya.